Hola a tothom, què tal, com esteu? Avui programa especial de Bursaires, especial en primer lloc perquè com veieu no hi ha en Martí. A l'hora de gravació d'aquest vídeo està en un avió, està volant i per tant avui no pot estar amb nosaltres. Però sí que pensàvem que era important avui poder-nos trobar, poder compartir una estona, més que res perquè tornem a tenir notícies de Donald Trump, tornem a tenir notícies del president americà, n'ha tornat a fer de les seves, que és una cosa que és més habitual del que ens agradaria, segurament. I ara mateix tenim molta incertesa de què passarà en els propers dies, en les properes setmanes. Serà una situació que de ben segur hem de seguir de ben a prop, serà una situació que segur que tindrà un impacte sobre les borses, sobre els mercats, i per tant avui sí que pensàvem que era important parlar-ne. Com sabeu, venim d'unes setmanes que ja hi ha hagut bastanta volatilitat perquè hi ha hagut resultats que han presentat la gran majoria d'empreses, però sobretot les grans empreses tecnològiques, que són les que sempre condicionen més el sentiment del mercat. Aquesta setmana que comencem tindrem els resultats d'Nvidia, que també sempre són segurament els que generen més expectació i que també tindran un impacte sobre aquest sentiment que hi ha ara mateix pel que fa a la inversió en IA per part de les grans tecnològiques, en intel·ligència artificial. I per tant ja veníem d'una situació de molta volatilitat aquestes darreres setmanes, amb moltes oportunitats, amb caigudes especialment a nivell de Nasdaq, perquè sí que és veritat que la resta d'índexs han aguantat bastant bé, però amb una situació, podríem dir, això, no? De tensió a nivell de borsa, d'incertesa a nivell de borsa, i ara hem tingut aquestes notícies d'última hora que han fet que encara la cosa s'hagi animat o s'hagi pertorbat més, no? Llavors, avui en parlarem. La idea és que no sigui un vídeo molt llarg, però sí que pensem que és un tema que hem d'estudiar una mica a fons perquè ha sortit molta informació, hi ha moltes dades i també hi ha, la veritat és que bastanta confusió. Llavors intentarem explicar-ho d'una manera que s'entengui, d'una manera senzilla, d'una manera ràpida, perquè també com a inversors puguem estar al corrent de què està passant i de com ens pot impactar. Hem preparat aquesta presentació perquè pugui ser una mica més fàcil de seguir per tots i per tant, si no hi ha res, doncs comencem. Comencem amb el que va passar aquest divendres passat, divendres 20 de febrer. Una notícia que segur que molts heu llegit, que és que el Tribunal Suprem dels Estats Units va tombar els aranzels imposats per Donald Trump, pel president dels Estats Units, decretats en base a una llei que es diu International Emergency Economic Powers Act, la IEPA, l'anomenarem IEPA, que és més fàcil així que ens entenguem tots, més ràpid de dir, que és bàsicament una llei que es va crear l'any 1977 i que estava pensada per situacions d'emergència nacional i no tant per regular el dèficit comercial dels Estats Units, en aquest cas, ni per imposar aranzels contra determinats territoris o contra tots els territoris, que és el que es va acabar fent, no? Llavors, el Tribunal Suprem el que ha vingut a dir és que tots els aranzels, aquests que es van imposar a partir de l'abril del 2025, a partir del Liberation Day, que ara portaven pràcticament un any en vigència, aquests aranzels d'abast mundial, no tenen una manca de base legal en tant que s'han fet en base a una llei que no estava pensada per a aquest tipus d'aranzels, sinó que estava pensada per situacions d'emergència nacional que el tribunal ha considerat que no concorrien o que no justificaven l'aplicació, no? En el cas que estava visquent als Estats Units, o la situació que està visquent als Estats Units en l'actualitat, que no justificava que es pogués implementar aquest tipus de normativa i menys per aplicar aranzels a escala global, que és el que es va acabar fent, no? El Tribunal Suprem també ha criticat o ha picat la cresta a Trump per haver-se saltat al Congrés, ja que segons la Constitució americana és el poder legislatiu qui ha de decidir sobre la taxació, no? Sobre els impostos, i com que es considera que els aranzels són un tipus d'impost, també en aquest sentit hi ha una crítica cap a aquesta manera de fer, no? De que uns aranzels a escala global s'estiguin decidint sense l'aval o sense cap tipus d'aprovació per part del Congrés dels Estats Units, per part del legislatiu. Sí que reconeixen que hi ha altres mecanismes que podria haver fet servir Donald Trump per poder imposar aquests aranzels, per poder gravar productes, per poder gravar països estrangers, però considera que la fórmula que es va triar per fer-ho no era la correcta, no? I per tant, hi ha hagut aquesta decisió per part del Tribunal Suprem que hem de tenir en compte aquesta majoria conservadora,
i tot i així va haver-hi 6 vots a favor de tombar els aranzels i només 3 en contra, i per tant una majoria, no, de vots a favor d'aquesta decisió que va acabar provocant això, no, que s'hagi pres aquesta decisió. El tribunal el que no es va manifestar és sobre una altra cosa que se n'està parlant bastant i que està generant bastanta incertesa, que és sobre si el govern dels Estats Units haurà de tornar tots els diners que s'han recaptat en base a aquests aranzels, no? Perquè estan determinant que aquests aranzels han estat il·legals o que no tenien, diguem, una base jurídica adequada i que per tant s'han de descartar o s'han de suprimir, però, clar, aquests aranzels han estat funcionant durant pràcticament un any. Des del 2 d'abril del 2025 es calcula que s'han recaptat, que el govern, que la Hisenda americana ha recaptat més de 130.000 milions de dòlars, que clar, ara s'està declarant o ara s'està admetent que s'han recaptat de manera il·legal, perquè s'han estat recaptant en base a uns aranzels que no s'haurien d'haver posat, no? I per tant aquí s'haurà de veure si el govern americà haurà de tornar aquests diners o no, això en podem parlar amb una mica més de detall d'aquí una estona, però sí que és una cosa que està generant bastanta incertesa, perquè evidentment si tots aquests diners s'haguessin de tornar, això tindria un impacte econòmic molt important per la Hisenda americana, per la Hisenda nord-americana, no? I de fet ja hi ha hagut algunes empreses com Costco, que és un supermercat molt important, una cadena de supermercats molt important dels Estats Units, que ha anat als tribunals a reclamar que li tornin aquests diners, no? I per tant això és una cosa que també s'haurà de veure com acaba. Però bé, anem a detallar una mica quins són els aranzels afectats i quins no per aquesta decisió del Tribunal Suprem, perquè això és també una cosa que està generant bastanta confusió. No són tots els aranzels que s'estan tombant, diguem. O sigui, sí que n'hi haurà alguns que seguiran tenint vigència, i per tant això també és una cosa que és important de detallar. Concretament els que es tomben, com ja estàvem avançant, són tots aquells que s'han imposat en base a aquesta llei que dèiem, a la LLEPA, aquesta llei del 1977, aquesta llei pensada per situacions d'emergència i que el tribunal està reconeixent que no es podia aplicar en aquest cas concret, no? Que són tots els aranzels recíprocs que va aplicar el govern dels Estats Units, o que va imposar el govern dels Estats Units des de l'1 d'abril del 2025, des d'aquest Liberation Day que es va conèixer en el seu dia, no? Que eren uns aranzels que a nivell mundial arribaven fins al 50%, en el cas de la Unió Europea una mica menys, el 15%, però no només aquests aranzels, sinó també altres aranzels més concrets que s'havien aplicat, per exemple, contra Mèxic o contra el Canadà, del 25%, contra Xina, del 10%, en aquests casos per el suposat paper que estaven tenint o per la suposada passivitat que estaven tenint pel que fa a la immigració, a l'entrada de fentanil als Estats Units. També en el cas del Brasil es va imposar un aranzel específic o especial pel judici a Jair Bolsonaro, l'expresident del Brasil, com a represàlia per part dels Estats Units d'aquest judici, i en el cas de l'Índia també se li va imposar uns aranzels específics per la compra de petroli rus, no? O sigui, tot el que es va fer en el marc o en base o sota aquesta legislació, que és la que s'està reconeixent que no era apropiada per justificar o per sustentar aquest tipus d'aranzels, tot això és el que ara perdrà vigència, quedarà suprimit i per tant deixarà de tenir efecte, no? Això s'haurà de mirar també com es concreta en els propers dies o en les properes setmanes, però són tots aquests els que estarien afectats. En canvi, sí que es mantenen aquells aranzels imposats en base a alguns altres mecanismes fora, d'aquesta llei, que com el mateix Tribunal Suprem reconeixia, hi ha altres mecanismes que pot fer servir el president dels Estats Units per poder aplicar aranzels a altres països. Llavors, tot el que s'hagi fet fora del marc legal d'aquesta llei sí que es mantindria, no estaria afectat per la sentència, i aquí tenim, per exemple, els aranzels sectorials que s'han imposat a sectors com l'acer, l'alumini, el coure, els automòbils i alguna cosa més, mobiliari, per exemple. Hi ha hagut algun aranzel més concret que aquests sí que no estarien afectats, diguem, per aquesta sentència. Quina ha estat la reacció de Donald Trump? Això és el més important, perquè la sentència és una cosa, la sentència va sortir el divendres, va tenir un impacte que després podem valorar una mica quin va ser l'impacte més immediat que va tenir el mercat, però el que sí que ens afectarà en els propers dies, en les properes setmanes, en els propers mesos, és la resposta de Donald Trump davant d'aquesta ingerència que ell considera aquesta ingerència judicial, no? Donald Trump, evidentment, no li va fer cap gràcia aquesta decisió, perquè això al final és
un atac directe, no? A una de les seves polítiques més emblemàtiques, no? Que és la política comercial. Va qualificar la decisió del Tribunal Suprem d'extraordinàriament antiamericana, va criticar els jutges, va dir que són una desgràcia pel país, tot això el mateix divendres en resposta una vegada es va fer pública la sentència. Va avançar, i això és una cosa que és important, va avançar que no té cap intenció de tornar els diners, això que dèiem, no? Al principi del vídeo, de que ara mateix hi ha la incertesa de si els Estats Units hauran de tornar tots els diners recaptats en base a aquests aranzels que s'han tombat. Doncs Trump ja va anunciar el mateix divendres que no té cap intenció de tornar aquests diners. De fet, va pronosticar que ell creu que aquesta situació s'allargarà durant molts anys als tribunals i que, per tant, serà una cosa que no s'esclarirà ni a curt ni a mitjà termini. I, de fet, va apel·lar a un dels vots particulars, a un dels 3 vots que dèiem que es van produir en contra de la sentència, d'un dels magistrats, que és Brett Kavanaugh, que, de fet, va advertir en el seu vot particular del risc que tenia aquesta decisió a nivell de reclamacions en cadena que es podien produir per part de totes aquestes empreses que han estat suportant aquests aranzels que ara s'estan dirimint com a il·legals o com a anticonstitucionals, no? Llavors, Trump també s'agafa això per posar en evidència o per posar, diguem, el dit a la llaga, no? I bé, i traslladar aquest missatge de que aquesta decisió, de que aquesta sentència va en contra dels interessos dels Estats Units, perquè això tindrà un impacte o podria arribar a tenir un impacte molt rellevant sobre la seva economia o sobre la seva tresoreria, tot i que ell ha dit, de fet, que no té cap intenció de pagar-ho, no? Però bé, Trump també, com els que el coneixem, sabem que sempre ell intenta també capgirar, no? El relat i intentar treure suc fins i tot d'aquelles situacions més adverses, no? I ell, de fet, també ha interpretat aquesta sentència a favor seu, no? Tot i que es tracta d'un, com dèiem, es tracta d'un atac directe a una de les seves polítiques emblema, sí que també ha trobat espai o ha trobat l'oportunitat per poder-ho girar, per poder-ho aprofitar a favor seu, i ell, de fet, assegura que això li donarà més poder, o que aquesta sentència li està donant més poder, en tant que reconeix que hi ha altres marcs legals en virtut dels quals sí que pot interposar aranzels, no? Fora d'aquesta llei que no estava pensada o que no hauria de servir com a base per justificar aquests aranzels, el mateix tribunal està reconeixent que hi ha altres fórmules que pot fer servir l'administració nord-americana per poder-los imposar de manera que sí que siguin totalment legals, no? Llavors, Trump s'agafa això. També s'agafa el fet que el tribunal reconeix que la pròpia IEPA, tot i que no està tan pensada pels aranzels, sí que està pensada o sí que obre la porta a altres instruments coercitius contra tercers estats, com per exemple el bloqueig de béns, la imposició de sancions financeres, la restricció de llicències, que Trump ja ha anunciat que també explorarà o estudiarà aquestes opcions, no? I per tant, més enllà dels aranzels, també podria, en base a aquesta mateixa llei que no li permet imposar aranzels, però que sí que li obre la porta a altres tipus de sancions o de bloquejos, doncs que sí que està disposat a estudiar aquest altre tipus de sancions o de bloquejos que li permet la mateixa llei, no? I per tant, ell això ho agafa en positiu, ho fa servir per reforçar el seu poder, veu que el tribunal li està reconeixent que si bé la via triada l'abril del 2025 no era la correcta, hi ha altres portes que poden explorar per poder aplicar aquests càstigs contra la resta de països, no? Aquestes sancions contra la resta de països, i per tant ell ja anuncia que està totalment disposat a estudiar, diguem, aquestes opcions, no? De fet, i aquesta és la part més important d'aquesta diapositiva, ell el mateix divendres ja va anunciar que crearà una llei per poder suplementar en un 10% els aranzels globals que ja s'estan cobrant ara mateix, no? O sigui, tots aquests aranzels que dèiem que seguiran estant en vigor, que diguem que no estan tombats, que no estan afectats per aquesta sentència, ell els suplementarà en un 10%. Això és el que va dir el divendres, però al cap de 24 hores va dir que això arribaria fins al 15%, que aquest suplement arribaria fins al 15%, i això ho fa en base a una altra llei, que és la llei del comerç de 1974, que en la seva secció 122 permet al president imposar aranzels de fins al 15% durant un màxim de 150 dies, que això són 5 mesos,
a tots aquells països en què hi hagi un desajust greu de la balança comercial, és a dir, països que estiguin, que estiguin exportant molt més a Estats Units que no pas el que importen d'Estats Units. No? En els casos en què hi hagi aquest dèficit comercial tan rellevant per part dels Estats Units, aquesta llei permet poder adoptar uns aranzels temporals de fins a 150 dies per poder corregir aquesta situació, no? Per poder corregir aquest dèficit comercial. Llavors, aquí, com veiem, ell immediatament ja va trobar una altra figura, una altra llei que pot fer servir per poder seguir aplicant aranzels, i per tant això és una resposta que va donar de manera immediata a la sentència del Tribunal Suprem i que de fet va dir que això ho firmaria de seguida, vull dir que això hauria de generar impacte en els propers dies, ja hauríem de veure com això estaria en vigor, no? Perquè ell ja ha dit que ho firmarà de manera immediata. Llavors haurem de veure què passa una vegada superem aquests 5 mesos, no? Perquè això sí que és una mesura que és molt temporal, que s'entén que la pot aplicar mentre estudia totes aquestes altres opcions, aquestes altres portes obertes que li ha deixat la mateixa sentència, però vaja, sí que té aquesta figura per d'entrada poder seguir mantenint aquesta política a mitjà termini, no? Tot i que, com dèiem, ell ja ha avançat que estudiarà altres fórmules que li permetin imposar aranzels d'una manera més a llarg termini, diguem. I no només imposar aranzels, sinó també bloquejar béns, bloquejar temes de llicències, com dèiem, no? Aquestes altres opcions que la mateixa sentència admet que pot fer servir, no? Quina ha estat la reacció dels mercats? Doncs bé, la reacció dels mercats el divendres va ser positiva, van veure tots els mercats en verd, després de, com deia, uns dies d'incertesa provocats per altres qüestions més relacionades, no? amb la tecnologia, amb el CAPEX en intel·ligència artificial, que són elements que ja hem parlat en aquest programa. Però el divendres va ser un dia verd, vull dir que la setmana va tancar en positiu, vam veure l'S&P 500, el Nasdaq, fins i tot que venia d'uns dies de més debilitament, va també tancar en verd, les borses europees òbviament també ho van notar, especialment tots aquells sectors que estan més relacionats amb les importacions, no? El retail, els béns de consum, aquests van pujar bastant. Sí que és veritat que tampoc va ser una reacció massiva, i això és en part perquè el mercat, podríem dir que ja estava incloent o ja estava contemplant la possibilitat d'aquesta opció, ja feia setmanes i mesos que es parlava, no? de que hi havia aquesta possibilitat de que els tribunals tombessin els aranzels de Trump, perquè hi havia hagut diferents estats federals dels Estats Units i diferents empreses que havien recorregut aquests aranzels de l'abril del 2025, i es veia doncs, que era una cosa que legalment s'agafava bastant amb pinces i que, per tant, tard o d'hora podia sortir aquesta sentència, no? Però sí que les reaccions immediates van ser positives, com dèiem, tampoc extremadament positives, no va ser un dia històric de creixement, però sí que va ser una notícia que el mercat es va prendre positivament, no? Per tant, reacció immediata positiva, però sí que és veritat que a partir d'aquí s'obre una incertesa enorme pel que va dir Trump al final del divendres, pel que va dir el dissabte. No se sap què passarà, o sigui, ara mateix, i això és una cosa molt habitual també, no? Durant els governs de Trump hi ha sempre aquest factor d'incertesa, que això també a nivell de borsa és un repte que cal saber navegar, no? Perquè pot generar oportunitats però també pot generar una volatilitat enorme, no? en els mercats, i ara una mica aquesta és la situació en la que entrem, no? Una situació d'incertesa, no se sap, o sigui, Trump ja ha anunciat aquests aranzels, aquest recàrrec del 15% o aquest suplement del 15% dels aranzels globals en base a la llei de comerç del 1974, però ara haurem de veure si això s'aplica igual a tots els productes, a tots els països, sobre què passarà una vegada se superin aquests 150 dies, no? Que és el temps que dona aquesta llei perquè es pugui aplicar aquesta mesura temporal, perquè al final és una mesura temporal. Si Trump, fora del que preveu aquesta llei, estudiarà també altres mesures, que siguin aranzels o no aranzels, com dèiem, altres opcions fora dels aranzels per també poder mantenir la seva política comercial proteccionista. I
Un altre element també que genera moltíssima incertesa és què passa amb aquests 130.000 milions de dòlars que no sabem si s'hauran de tornar, si la hisenda si el govern o la tresoreria, diguem, d'Estats Units haurà de tornar o no a totes aquestes empreses que ja veiem que n'hi ha moltes que ja han anat als tribunals a reclamar-ho, empreses importants del país, i que això també pugui generar un efecte en cadena de moltes altres empreses que també denunciïn, no? Que aquest reemborsament de tots aquests diners cobrats il·lícitament, no? I per tant això genera una incertesa molt important, no només per l'economia dels Estats Units, sinó per l'economia, per el mercat global, que estarà pendent de quines decisions pren Trump, no? En resposta a el que per ell és una humiliació, no? Perquè al final és posar en evidència o tombar, diguem, la seva política comercial, i per tant sí que a curt termini podem veure això, no? Podem veure molt de soroll, podem veure moltes amenaces, podem veure molta gesticulació, no? I això també generarà molta volatilitat en borsa, no? No només per això, sinó perquè també, clar, des d'un punt de vista, i això ja és una mica més una reflexió personal, no? Però com a inversors, diguem, nosaltres òbviament volem que les empreses que tenim en cartera els hi vagi bé, no? I som molts els que estem invertits en empreses que tenen, o que són empreses dels Estats Units, o que gran part del seu negoci passa per Estats Units, no? Llavors, clar, al final totes aquestes empreses havien fet una planificació a llarg termini en base a les regles comercials existents, no? En aquesta llepa que dèiem, no? Si ara es diu que aquesta llei ja no estarà en vigor i que per tant s'imposaran aranzels sota unes altres regles, sota unes altres lleis, això al final per totes aquestes empreses el que també suposa és una falta de seguretat jurídica bestial, no? Perquè el que no pots fer és canviar les normes a mitja partida, no? Que és una mica el que passarà ara, que fins ara hi havia un sistema aranzelari en base al qual totes aquestes empreses havien fet una planificació, havien fet unes previsions, i ara els estan dient, o s'estan trobant, no? que això canviarà i que les normes seran unes altres, no? Llavors això també com a inversor és una cosa que segurament al mercat no li importarà tant com la part més gesticulativa o més, no? O com aquest soroll, diguem, més polític, però que per les empreses també és molt, molt important, no? Perquè això al final també genera una incertesa i una falta de seguretat jurídica molt bèstia que es tornarà a produir una vegada passin aquests 150 dies i les regles tornin a canviar, no? Perquè aquesta llei de comerç, com dèiem, tindrà una vigència durant 5 mesos, però llavors haurem de veure si aquest 15% passa a ser més o menys, o què passa en funció de cada país, en funció de cada indústria. Llavors, la qüestió és que això és una realitat que canvia, això impacta les empreses, impacta en el sentiment dels inversors. Òbviament, doncs, és això, hem de tenir en compte i hem d'acostumar-nos a aquesta volatilitat durant les administracions de Donald Trump. És una cosa que ja va passar en el primer mandat i que en aquest segon mandat està sent molt més habitual, no? Que hi hagi tot aquest soroll, tota aquesta incertesa, tota aquesta volatilitat. Però això, com diem sempre, al final és una cosa que nosaltres l'hem de saber aprofitar. O sigui, els grans negocis seguiran sent grans negocis. De fet, això segurament ens donarà l'oportunitat de poder-los aconseguir a molt bons preus, no? Que és el que va passar a l'abril del 2025, que qui tenia liquiditat i qui tenia la confiança, no? I la seguretat per poder invertir en aquells moments ha aconseguit unes rendibilitats molt importants en els següents mesos, i per tant ara ens podem tornar a trobar en una situació similar. De fet, des de fa uns dies tenim aquesta situació, no? de descomptes, de preus molt atractius amb tot el sector de la tecnologia, però ara en els propers dies podem trobar també que sectors de retail, sectors de consum que en aquestes últimes setmanes s'havien vist afavorits per aquesta rotació de cartera, que ara també es tornin a posar a preus atractius, no? perquè torna a generar-se aquesta incertesa que sempre hi ha sigut, però sobretot aquest canvi de regles, no? A nivell comercial. Llavors, haurem d'estar pendents, nosaltres aquí n'anirem parlant, nosaltres seguim amb la nostra tesi a llarg termini, seguim comprant empreses de qualitat, seguim comprant empreses de qualitat a bon preu i amb la confiança de que més enllà de que a curt termini o a mitjà termini pugui haver-hi determinades situacions polítiques, no? Determinats governs que òbviament
afectin o perjudiquin les nostres inversions, sabem que això arribarà un dia que s'acabarà. Pensem que als Estats Units també d'aquí pocs mesos hi ha les midterms, les eleccions de mig mandat, on es renova bona part del legislatiu dels Estats Units, del Congrés i del Senat, i per tant això també serà una primera prova de en quin punt està, diguem, el suport al Partit Republicà i sobretot a Donald Trump, no? Llavors també serà un primer termòmetre que tindrem de com està reaccionant, no? De quin és el sentiment del votant dels Estats Units ara mateix en relació al seu govern, de si realment estan aconseguint tot allò que havien promès o no, i també doncs, en funció d'això una mica preveure què pot passar el 2028, no? Les properes eleccions presidencials. Però bé, nosaltres seguirem parlant-ne, seguirem estant atents, no perdem, com deia, aquesta visió a llarg termini, no ens espantem, per més que hi hagi volatilitat, això és part de la borsa, i per tant doncs, seguim confiant que a llarg termini la cosa anirà bé. Res més, una abraçada i fins la propera.